dia a tothom. Esteve, moltes gràcies per la introducció i moltes gràcies per la invitació. És un honor estar aquí donant aquest seminari avui. Com us ha comentat l'Esteve, em dic Noelia Ramírez, soc doctora en química analítica. La meva tesi és en química analítica ambiental i he començat amb aquesta beca Marie Curie i al formar part del grup de la plataforma metabolòmica he començat a introduir-me en camps més de salut. El motiu principal és perquè fins ara jo havia analitzat mostres atmosfèriques i mostres de pols de casa i havia vist que es trobaven nicotines i nitrosamines derivades del tabac i calculava uns riscos. I clar, quedes allà, no? Utilitzes les fórmules, utilitzes aquells valors toxicològics, però tens ganes de saber realment allò que implica, aquella exposició que pot arribar a implicar la salut. I en aquest tema, com veureu, els estudis de salut són molt incipients, hi ha molt poquets. La meva introducció es dividirà en la meva presentació en 5 parts i us explicaré què és el Firhan Smoke, el THS, quin és l'estat de l'art actual, quins són els avanços que s'han fet tant en risk assessment com en impacte per la salut, per què utilitzar metabolòmica, per què estic en una plataforma metabolòmica i per què la vull aplicar al Firhan Smoke i el que us explico aquí es pot estendre tant al second hand smoke com a qualsevol altre tipus d'exposició ambiental. Els primers estudis que hi ha de THC i metabolòmica i unes petites conclusions. Bé, no sé si es veu clar. La conscienciació general de la societat cap a l'exposició al tabac ambiental és molt gran. De fet, podem trobar molts cartells, moltes campanyes en tots els països, adreçats principalment als nens, que potser és el col·lectiu més vulnerable, ja que ells no trien aquesta exposició. A nivell d'Espanya també ho tenim, o a nivell de Catalunya, i sí que m'agradaria remarcar que a nivell de Catalunya un dels cartells que hi ha actualment, que podem veure pels CAPs, comença ja a introduir la idea de que el fum es queda com un residu dintre de casa, que el fum no marxa quan s'apaga el cigarret. I això és molt important, perquè aquest concepte és el concepte d'aquesta exposició de tercera mà, d'aquesta exposició passiva que va més enllà quan el fum marxa. Què és el Firhan Smoke? Bé, el fum que surt d'una cigarreta reacciona amb els oxidants que hi ha a l'aire i es diposita. El problema del Firhan Smoke no és que sigui un second hand smoke que prevaleix, és a dir, no tenim el mateix tipus de contaminació, d'exposició que la fum de la cigarreta. Perquè a més la nicotina és capaç de reaccionar amb els oxidants que hi ha a l'aire i formar nous compostos que no estaven o que estaven en concentracions més petites al fum del cigarret. D'aquí la perillositat del Firhan. És a dir, no es tracta només d'un repositori d'aquests tòxics del tabac, sinó que a més estem potenciant la seva carcinogènesi, estem potenciant i augmentant la quantitat de tòxics cancerígens, de contaminants que hi ha respecte al fum acabat d'exhalar. El principal grup de població són els nens, degut als seus hàbits. Tetegen, es toquen les mans amb la boca, estan pel terra, estan molt exposats a la pols de casa. Per això les campanyes es dirigeixen sobretot a la població menor de 5 anys, que són el col·lectiu de major risc degut als seus hàbits. Us vull ensenyar un vídeo molt curtet en anglès, que dura 2 minuts, que és del Consorci de Recerca en Firhan Smoke de la Universitat de Califòrnia, en el que breument us explica què és aquest concepte. Third-hand smoke is what you smell when you go into a hotel room where people have been smoking, or what rubs off on your skin if you touch a wall, or if you visit somebody's house and they've been smoking. So that means it's not only there in the air, but it's also coming out of the surfaces. So third-hand smoke is the residue of tobacco smoking that's in a building after people have smoked. We call it the 3 R's. It remains, it doesn't go away.
It reacts with other chemicals in the environment, and it also will be able to come back off of whatever it's stuck to, usually at a lower concentration. Studies have shown that even if an adult smoker, a parent, smokes only outdoors, their children have higher levels of exposure to smoke compounds, probably because of what sticks to their skin and their hands that they then bring indoors and expose their children to. I was studying the research that the tobacco industry had done on the toxicity of secondhand cigarette smoke. And one particular piece of research that they did was they emitted smoke into a room and then look at what happened to it. It turned out the nicotine stuck to the walls. Not only that, nicotine would stick to, it'd be sucked up into materials like wallboard that we use commonly in this country. And it would be really hard to get it out, but it would diffuse out along with other compounds in the smoke. And that led to the interest of tobacco-related disease research program in finding out what health effects might be of exposure to what we now call third-hand smoke. One of the things that we're going to do at Berkeley Lab is to try to understand how third-hand smoke moves around in an actual room, and also understand how much is sucked up by building materials. We're also looking at the composition of third-hand smoke residues in more detail. When you're living in a smoke-contaminated space, you're completely immersed in it. One of the things that really interests me about third-hand smoke is how it allows a lot of the ideas and paradigms of outdoor air pollution research to come indoors. No? Vull dir, la idea és aquesta, que és aquest fum residual, no? Que queda en aquestes superfícies, no? I que impregna les cortines, impregna les moquetes, impregna la tapisseria que tenim, i es queda allí, permaneix i prevaleix durant molt de temps, i a més es pot tornar a resuspendre, es pot tornar a emetre a l'atmosfera, amb la qual i amb aquesta resuspensió continua reaccionant i continua evolucionant. És a dir, és un residu que no marxa durant el temps, o almenys els estudis que s'estan fent ara, 6 mesos després de no fumar en una habitació, encara tenim nivells de nicotina i de nitrosamines del tabac més elevades que en una casa d'un no fumador, però és que a més aquestes nitrosamines van canviant la seva composició. Llavors, la nicotina ambiental pot reaccionar amb l'òxid nitrós i amb altres oxidants que hi ha a l'atmosfera per formar el que s'anomenen les nitrosamines específiques del tabac, les TSNAs. De les TSNAs, la més estudiada és la NNK, que és la que teniu aquí. Per què? Perquè és cancerígena, està classificada com a grup 1 per la IARC, a més de la NNN, que es produeix per una altra via. Però la NNN està en menor concentració i a més es metabolitza molt ràpidament, vull dir, gairebé no es detecta en fluids biològics. La NNA degrada el seu principal metabòlic, que és l'NNal, tant en el cos com en l'atmosfera, vull dir, el trobem en les mostres de pols, tant aquest NNA. I la que és d'especial interès és la NNA, que és una nitrosamina molt poc estudiada, que només s'ha trobat en third-hand smoke, és a dir, que podria ser possiblement un marcador específic d'aquest tipus d'exposició. Per què? Perquè en el fum ambiental no es dona, quan es crema la cigarreta no s'està donant aquesta reacció. És a través de l'envelliment d'aquesta nicotina que es pot degradar principalment aquí. El 2010 va haver un estudi molt important publicat a PNAs que va ser la base de la recerca en l'ocurrència i la formació d'aquestes nitrosamines en matrius ambientals. En aquest estudi el que vam fer és vam mirar diferents ambients, vam mirar 2 camions dels que el senyor, el camioner fumava, i van tancar les cabines, van posar òxid nitrós, en algun cas ho van deixar que s'envellís, simplement amb el temps, i van mirar les nitrosamines que es formaven. Van fer el mateix amb un tros de cel·lulosa impregnat amb nicotina, exposat a òxid nitrós, van analitzar també second-hand smoke, és a dir, fum de tabac absorbit directament en un paper de cel·lulosa, i fum de tabac absorbit en paper de cel·lulosa i envellir amb oxidants.
el que vam veure era que, sorprenentment, la nitrosamina que es formava en major proporció a l'ambient era la NNA en comptes de la NNK, que és la més estudiada. I en tots els ambients era majoritari. I en second hand smoke, és a dir, en fum de tabac acabat d'exhalar, no es trobava. Per això es pensa que aquesta nitrosamina pot ser un bon marcador. Un altre gràfic ens mostra com, al llarg del temps, la concentració de nicotina va baixant i aquestes nitrosamines, tant la NNA com la NNK, que no es podien detectar, eren indetectables en aquest second hand, van creixent i van augmentant al llarg que passa el temps, tenint un pic en els primers 60 minuts. I aquí simplement són unes reaccions que es diuen surface mediated reactions, que estan afavorides per la impregnació en la superfície. I aquí les vies de reacció més probables. De totes maneres, el que és curiós és que des del 2010, que es va publicar aquest article, no s'ha realitzat encara cap estudi en el qual s'hagin fet monitoritzacions i s'hagi intentat detectar aquesta nitrosamina, la NNA, en mostres de THC, de postdomèstica. Segurament per la complexitat analítica que comporta, ja que dona poca senyal analítica. Bé, què és el que pensa la gent del THC? La gent coneix què és el THC realment? Es va fer una enquesta en 2009, de fet aquest és el primer estudi on surt el concepte del third hand per primera vegada a nivell oficial, per un grup dels Estats Units, en el qual preguntaven a pares fumadors la percepció que ells tenien del perill del seu hàbit. En aquest estudi, amb una cohort de gairebé 1.800 famílies, la majoria dels pares fumadors pensaven que el fum del tabac era perillós pels seus fills, un 3% no estava d'acord i un altre 3% no ho sabia. Quan els preguntaven per aquest fum residual, és a dir, què passa si tu no fumes en la presència del teu fill, però la teva casa està impregnada o tu estàs impregnat d'aquest fum residual, en aquest cas les estadístiques canviaven totalment. Passàvem a estar només en un 60% d'acord, un 17% pensava que no ho era, però hi havia una gran majoria de dubtosos. Es van fer una sèrie d'intervencions i es va publicar un segon paper en el 2012, pel mateix PI, pel mateix investigador principal, i després de fer aquesta intervenció educacional amb pares de famílies fumadores, va canviar totalment aquestes creences. De manera que després d'aquesta intervenció es va veure que la majoria dels enquestats sí que pensaven, estaven ja convençuts d'aquesta perillositat i només un 9% estaven desacord. Com a curiositat, la majoria de les mares estaven més conscienciades que els pares i els fumadors que no eren empedernits, que fumaven menys de 10 cigarrets al dia, eren més flexibles a considerar aquest perill. És a dir, que la majoria dels que consideraven que no era perillós eren fumadors no empedernits i la majoria d'ells homes. Molt bé. Això va ser el 2009, la primera vegada que va sortir l'efecte smoke, però va ser el 2011 on va haver un parell de publicacions a l'Environmental Health Perspective i on es va formar el consorci en Third Hand Smoke Research del Tobacco Related Disease Research Program de la Universitat de Califòrnia. Una sèrie de grups de la Universitat de Califòrnia en diferents localitzacions estaven treballant en el mateix tema, estaven demanant financiació a la universitat pel mateix tema i van decidir posar-se d'acord, formar un consorci, unir els esforços i anar fent els projectes en la mateixa direcció. El review que vam publicar a Matt et al. Ha estat un review que avui en dia encara és el review de referència no només de l'estat de l'art de la recerca en aquest tema, sinó també de les perspectives futures i de les accions futures. Marca l'agenda que s'ha de fer en els propers anys. I aquesta agenda, 5 anys després, encara és vàlida, perquè encara estem molt lluny de conèixer tota la toxicitat d'aquesta exposició. A més, a nivell dels Estats Units hi ha un projecte de llei per evitar que es fumi en les cases de lloguer
encara està com a projecte de llei, a dia d'ahir, ho vaig estar mirant, i sí que cada vegada més hi ha més publicitat sobre els perills d'aquesta exposició, d'aquest smog, amb publicitat dirigida específicament a aquest tipus d'exposició. En quin punt estem ara en aquesta recerca? Què s'ha estat fent des del 2009-2011? Quins avanços hem fet, tant en calcular aquest risc, perquè els primers estudis centraven bàsicament en mirar la nicotina en la pols de casa o en les superfícies. També s'ha mirat en les empremtes de les persones que vivien amb fumadors, es mirava la nicotina, però cada vegada s'ha intentat anar més enllà. Llavors, en els últims anys s'han publicat 3 articles, 3 estudis, que anaven més enllà i intentaven calcular riscos. El primer és meu, en el qual vam mirar nitrosamines volàtils no específiques del tabac, tipus la N-dimetilamina, nitrosamina, i vam mirar nicotina i TSNAs. I vam monitoritzar 48 cases de fumadors i de no fumadors i vam veure quin era el risc per a la salut per grup d'edat, perquè com que hem comentat, les principals vies d'exposició del THC és la ingestió accidental. S'estima que un nen pot ingerir fins a 250 mil·ligrams de pols del dia, la mitjana són uns 100 mil·ligrams. En adults aquest número baixa bastant, baixa uns 10 mil·ligrams, 50 mil·ligrams, depèn de les costums de cada persona. I per contacte dèrmic també, per absorció a través de la pell d'aquests tòxics. Llavors, en aquest cas, el que us estic presentant és el risc per ingestió accidental. I per això és molt més elevat en el grup d'edat per sota dels 6 anys. Aquí estem per sota d'un any, per sota dels 6, per sota dels 21 i per sota dels 70, és a dir, dels 21 als 70, que serà l'edat que considera per fer estudis de risc se considera 70. És a dir, s'aquilla per la resta de la vida. En aquest cas es va veure que amb les concentracions que trobàvem d'aquestes nitrosamines en pols de casa, aplicant les fórmules de risc per a la salut, obteníem un risc de càncer en cases de no fumadors que estava per damunt del recomanat per l'Organització Mundial de la Salut en els 2 primers grups. I per damunt de les recomanacions de l'AEPA, de l'Agència de Protecció Ambiental Americana, en tots els casos. Per què? Perquè en totes les mostres que vam analitzar, en totes vam trobar nicotina, inclús les de no fumadors. I aquí ja intervé el tema de contaminació a les sabates quan venim al carrer, contaminació ambiental quan obrim les finestres. De fet, un dels estudis que us mostraré després va mirar precisament si, és un estudi preliminar per saber si aquesta contaminació ambiental exterior ens pot afectar indoors també. I en el cas de les cases dels fumadors, en tots els casos estaven per sota de les recomanacions de l'EPA i de l'Organització Mundial de la Salut. El segon estudi és un estudi del Berkeley Lab, una de les coautores l'heu vist en el vídeo, la Runde, en el qual vam mirar la part volàtil. En aquest THC també hi ha un aïllament de compostos que són més volàtils i que són resuspesos a l'atmosfera i per tant tenim un risc en aquest cas per inhalació. La disposició principal seria per inhalació. Van calcular un altre factor de risc, en aquest cas no és el Lifetime Cancer Risk, és un altre que es diu DALYs, Disability Adjusted Life Years, que el que calculen són els anys de qualitat de vida que tu perds per estar exposat a allò. És una manera diferent d'interpretar el risc. Tenim resultats molt interessants. Vam mirar Secondhand i Thirdhand, en cas dels fumadors i no fumadors, i en aquest cas ho van anar classificant per tipus de compostos els que tenien un risc més elevat. I també vam trobar que en la majoria de les cases estaven per sota de les recomanacions de l'AEPA. El tercer estudi que us volia ensenyar està fet sobre matèria particulada de l'aire de Londres, sobre PM2,5 de Londres, de 2 localitzacions diferents. Per això hi ha dos gràfics. En aquest cas, un grup en el que vaig realitzar el postdoc i amb el que continuo col·laborant amb ells, doncs van realitzar unes mostres de filtres de matèria particulada de 2,5 micres,
van mirar la concentració de nitrosamines volàtils, nitrosamines derivades del tabac i de nicotina, trobant també en aquest cas nicotina en cadascuna de les mostres. En una localització més que l'altra perquè hi havia una localització que era més cèntrica i una altra que quedava més a les afores de la ciutat. La concentració depèn de el que es fumi en aquella zona. I en aquest cas vam calcular el risc per inhalació, perquè estem parlant d'una partícula petita que es pot inhalar, i també van calcular aquest risc i això està expressat per casos per milió de població i en la majoria dels casos es superava un cas per 10/6, que són els límits de la UEFA, de l'OCEPA i els 10 que serien els de l'Organització Mundial per la Salut. Per tant, el risc hi és i hi ha unes primeres evidències molt recents, totes, heu vist que totes el 2014-2015, de que realment aquesta exposició implica un risc. Però fins ara el que hem fet és mirar aquests compostos en les mostres ambientals, apliquem uns factors de riscos i fem uns càlculs teòrics basats en la informació toxicològica oficial més actualitzada. Però la qüestió és, realment, quin impacte estem tenint per la salut més enllà d'aquestes estimacions. Llavors, el que s'ha fet amb estudis basats en població fins ara és mesurar la cotinina en fumadors que conviuen amb no fumadors, en casos de no fumadors que conviuen amb fumadors, i en algun cas, en aquest cas, la cotinina, l'NNA cada vegada s'està mirant més, en nens exposats a second hand i third hand smoke. Aquests no són els únics articles, és només una mostra. Articles que es miren cotinina en orina n'hi ha bastants. Però s'arriba fins aquí, és a dir, fins ara el que sabem és que el second hand està arribant, sobretot el second hand. En el cas del third hand, per exemple, en aquest cas no van poder quantificar l'NNA, no trobaven que cap nen exposat al third hand tingués nivells de NNA, potser perquè les tècniques analítiques haurien de baixar límits de detecció, o potser perquè no és aquest el biomarcador que hem de mirar a l'exposició. És una miqueta que volem treballar amb aquesta direcció. Molt bé. Llavors tenim dos estudis amb línies cel·lulars humanes, que també són molt recents, un d'ells del 2014 i el proper que us ensenyaré és del 2016. Estan fets pel mateix investigador principal, que és del Red Lab. El primer d'ells el que vam veure és que tant l'exposició a extractes de THS com de NNA, que era aquella nitrosamina específica de THS que deien que semblava que només estava en THS, doncs el que són genotòxiques, és a dir, produeixen trencament d'ADN. I aquest estudi, això va ser amb cèl·lules hepàtiques, i va ser un primer pas per dir l'NNA no està classificat com a carcinogènic, però sembla que actua igual que l'NNK, l'hem de classificar i per una banda, i per una altra banda, els extractes de THS sobre les línies cel·lulars humanes ens estan produint alteracions de l'ADN. Aquest estudi ha tingut continuïtat. Aquest estudi ha tingut continuïtat, però us l'he posat després perquè té a veure amb la metabolòmica. Vull dir, han continuat una miqueta més enllà i han tingut algun resultat més que us ho comentaré després. Llavors, els segons estudis que hi ha importants en salut són amb models animals. La Universitat de Califòrnia Riverside, que també és del consorci, té uns models animals de ratolins exposats durant 6 mesos a THC. De quina manera? En una màquina fumadora, en una cambra de fumar, posen materials típics de casa. El que han intentat és mimetitzar al màxim possible la situació real, la situació en què els no fumadors ens podem veure exposats a aquest THC, aquest third hand smoke, quan anem a la casa d'un fumador o quan convivim amb un fumador. Llavors, han posat trossos de cortines, de tapisseria i de moquetes en una màquina fumadora i llavors aquests trossos, després d'exposar-los al fum de tabac, els han posat a les gàbies, de manera que els ratolins han anat fent vida normal però tenint aquells materials exposats en les parets de les gàbies. Què vam veure? Aquesta exposició va durar 6 mesos i els canvis en la salut que vam veure en aquests ratolins van ser molt impactants. Aquests ratolins tenien fetge gras després d'aquesta exposició, molts d'ells.
hiperglucèmia, hiperactivitat i risc de desordres neurològics, i a més tenien una pobra sanació de ferides, que és també un indicador, un dels símptomes que es veuen associats amb fumadors. I a nivell de pulmó tenien inflamació i excés de citoquines i quimioquines proinflamatòries i uns nivells de col·làgen més elevats que els ratolins controls. Aquest mateix grup va continuar treballant amb el tema de la diabetis, no? Vull dir, havien vist que hi havia una hiperglicèmia i llavors van fer una sèrie d'estudis enfocats a veure si aquests ratolins podien crear una resistència a la insulina. I van veure que sí. Primera cosa que van veure és que els ratolins exposats al Terhansmog, amb la mateixa dieta, feien greix entre les vísceres, vull dir, tenien greix entre els òrgans interns. Tenien la glucosa en sang augmentava, la insulina en cel també augmentava, es tornaven insulinoresistents, una reducció d'una sèrie de proteïnes en el múscul de l'esquelet i estrès oxidatius també en el múscul de l'esquelet. Van fer la hipòtesi que ells tenien era que aquesta diabetis s'estava afavorint per l'estrès oxidatiu que creava l'exposició a Terhan. Per corroborar això, el que van fer és exposar alguns dels ratolins a una dieta d'alt contingut oxidant, com seria una high-fat diet, i uns altres ratolins també exposats a THC, però que prenguéssim una dieta d'antioxidants. I van veure que, en el cas de la high-fat diet, els efectes del THC es potenciaven i en el cas dels ratolins que estaven exposats a THC però que prenien antioxidants, aquests efectes es disminuïen. M'agradaria que us quedéssiu amb aquesta idea perquè us ensenyaré uns estudis preliminars que hem començat a treballar amb aquest concepte nosaltres, perquè veieu com podria veure afectat això. I això és tot el que hi ha en salut. Clar, quines incerteses tenim? Actualment, quins són els majors challenges, no? Què hem de fer amb THC? Primer, el primer problema que tenim és que hi ha, com hem comentat, una incompleta caracterització de tot el risc, és a dir, se sap que hi ha aquestes nitrosamines derivades del tabac, que hi ha altres compostos cancerígens com hidrocarburs aromàtics policíclics, una gran quantitat de compostos orgànics volàtils, amines, compostos nitroaromàtics, però falta veure la foto global, la foto de tot el perfilat. Un altre és que hi ha molts pocs estudis, comença a haver estudis ja basats en remediació, és a dir, accepto que el THC és un problema, accepto que aquesta exposició pot afectar la meva família, què puc fer? S'està començant a investigar per aquí, però realment un dels focus de salut pública hauria de ser cap a remediar aquest efecte. I de cara a estudis sobre salut, com he comentat abans, el risc es calcula respecte a les dades toxicològiques que hi ha més actualitzades, però no tenen per què ser del tot vàlides o les més acurades, i després que hi ha una falta molt gran d'estudis basats en població. És a dir, fins ara la població s'estudien els marcadors, però no sabem com els està afectant per la salut. En tot aquest panorama, pensem que la metabolòmica pot ajudar molt. Per què la metabolòmica? M'agradaria primer explicar-vos què és la metabolòmica. La metabolòmica el que fa és estudiar els metabòlits. I quina diferència hi ha entre les altres ciències sòmiques, la genòmica i la proteòmica. La genòmica i la proteòmica ens pot donar una idea del que està passant, quan trobem un gen tocat, etc., una proteïna, una ruta, uns enzims, però mirar els metabòlits, és a dir, mirar el resultat final des de l'expressió genètica fins les proteïnes, mirar aquests compostos, aquelles masses, aquests compostos de massa molecular petita que es formen arrel de tot el procés biològic, ens dona realment la visió del que està passant, tant a nivell de gens, com a nivell de transcripció, com a nivell de proteïnes. Per això, en principi, és la ciència òmica més completa. El que sí que és cert que després els resultats moltes vegades s'han de validar amb estudis proteòmics, genòmics, etc. És un començament, però s'ha d'anar més enllà.
Hi ha bàsicament dues aproximacions en metabolòmica. En un estudi podem tenir molt clar què és el que volem mirar, sabem que hi ha estrès oxidatiu. Doncs anem a veure factors o metabòlits específics que indiquin estrès oxidatiu. Llavors, el que fem és un anàlisi targeted, un anàlisi dirigit, en el qual diem mirarem aquests 20-30 metabòlits i miraré com estan afectats en un estudi concret. Aquesta és l'aproximació que s'assemblaria més al que entenem com anàlisis analítics, química analítica més clàssica. Tenim un grup de compostos diana, que volem saber què passa amb ells, anem a utilitzar un mètode analític i els analitzem i mirem què passa després. Però en metabolòmica de vegades no sabem què passa. Per exemple, en el cas del THC, jo no sé quines rutes metabòliques m'està afectant. Molt probablement estigui afectant algunes que afecten a fumadors. Per tant, m'aniré a veure que tenen afectat els fumadors. Però de vegades no és així, perquè els que treballeu amb Seconhan sabeu que, per exemple, el ràtio de nicotinina NNA és diferent en fumadors que en no fumadors. No es metabolitza d'igual manera una persona que fuma, gairebé tota la nicotina la metabolitza en cotinina, però els que estan exposats de manera passiva tenen un nivell de NNA més alt perquè també s'està venint de l'NNK, que s'està formant amb el Seconhan i quan estan fumant el llit, amb el Zarfan. Per això, la majoria d'estudis metabòlics, si més no, comencen amb una etapa d'screening, de metabolòmica no dirigida, en el qual no tenim una hipòtesi, anem a veure de tot el metabolisme què és el que està afectant. Clar, us podeu imaginar la complexitat d'això, no? Primer perquè estem treballant amb matrius biològiques que són molt complexes i que estem parlant de centenars de milers de metabòlits que a més estan en concentracions que són diferents, tenen grups funcionals molt diferents, la seva química és molt diferent, però és que a més estan en concentracions molt diferents, amb la qual estem mirant tot el que passa, tota la imatge, però moltes vegades no podrem veure un detall del que passa, però sí tenir pistes del que pot estar passant. Llavors, seguint el workflow normal de metabolòmica, és que primer hi ha un anàlisi experimental, de disseny de l'experiment, en el qual és molt important que el grup clínic que té el problema, que vol fer l'estudi, es posi d'acord amb el grup que farà les anàlisis metabòliques. Perquè moltes vegades els dissenys experimentals que ens valen per buscar un marcador específic no és el mateix que ens pot servir per mirar què ha passat en general. Hi ha un pas de preparació de mostra, com un document analític, un d'anàlisis, ja sigui amb RLN, resonància magnètica nuclear, com amb tècniques d'espectrometria de masses, ja sigui cromatografia o líquida, gasosa, o també amb el DITOF, amb la Absorption and Ionization. I després, és a dir, la part aquesta és una part que té un temps limitat i aquí és on comença la part ampla de l'estudi. És a dir, la diferència amb els estudis de química analítica dirigits és que en la química analítica dirigida hi ha molta part de laboratori en la qual has d'utilitzar un mètode analític, validar-lo i un cop ja el tens validat l'apliques a les teves mostres i tens uns resultats target, és a dir, tu vas a buscar nicotina i estàs mirant la nicotina. En aquest cas no. En aquest cas fem un mètode genèric, volem veure tot el quadre, tot el que passa, tota la foto, fem un mètode per intentar veure el ram més ampli que puguem de compostos, de metabòlits, els processos, tinc un cromatograma i d'aquest cromatograma en tinc 31.000 pics. 31.000 pics, que no tots són pics, però d'aquells puc tenir al final 1.000 possibles metabòlits. I aquí ve tota la part d'estadística i de data processing que ocupa molt de temps. Llavors, un cop sabem quins són els metabòlits que ens estan donant diferències significatives entre el nostre grup control i el cas, aniríem a una segona fase analítica d'identificació dels metabòlits, ja sigui utilitzant estàndards d'aquests composts que veiem, o bé fragmentant-lo utilitzant tècniques de massa-massa, d'identificació per espectre, amb la qual tindrem unes identificacions i podrem tenir podrem fer una validació experimental amb un altre cohort, i ara me miro un altre grup i veig si aquestes tendències que he vist se compleixen també en aquest grup,
anar també a metabolòmica dirigida, si fos el cas, validar la nostra hipòtesi o replantejar-la i després anar a una interpretació funcional, que és l'objectiu final. Trobo tots aquests metabòlits que estan expressats, més en el meu cas que en el control o al revés, però necessito saber tot això com m'està afectant a nivell de metabolisme i a nivell de salut. Què hi ha fet de THC metabolòmica? Doncs actualment publicat només hi ha un estudi, que és a continuació de l'estudi en línies cel·lulars humanes que us comentava abans, que en aquest cas el que vam fer és exposar dos tipus de cèl·lules reproductores masculines, les C2 i les T4, les GC2 i TM1. Vam fer metabolòmica no dirigida, amb una tècnica amb cromatografia de gasos amb espectrometria de masses amb un TOF, que no és una tècnica molt sensible que no dona massa exacta. Amb la qual cosa, després de fer el cribat estadístic, es van quedar amb un llistat de 18 possibles metabòlics que es veien sobreexpressats o subexpressats en les cèl·lules exposades a THC i 19 en el cas de l'altre tipus de cèl·lules, de les TM4. El que sí que us he posat és un gràfic en el qual es veuen que hi ha diferències. Això és una exposició de 24 a 48 hores. També us vaig dir, és una exposició bastant curta. I malgrat aquesta curta exposició, vam trobar que hi havia tots aquests metabòlics que estaven diferencialment expressats. Aquests resultats es van muntar, ells van suposar, van veure que la glicina i el glutatió estaven elevats en els THC i ells van hipotetitzar que era per l'expressió d'unes proteïnes completes i després ho van corroborar fent uns PCRs, mirant si realment aquelles proteïnes també estaven afectades. Aquest article és del 2016 i fins ara és l'únic que hi ha fet. I l'objectiu pel qual estic aquí, què estem fent nosaltres a aquest respecte? Doncs ara el primer que hem fet és començar a treballar amb mostres dels models animals que havien presentat tots els efectes del THC que s'havien tornat resistents a la insulina. Llavors, en un estudi preliminar que vam fer al setembre de l'any passat, vam agafar unes mostres d'orina de sèrum i vam processar-les i les vam analitzar amb un mètode de gasos en Butov. Era una N molt baixeta, no es podia validar estadísticament, simplement era una mostra de concepte per veure si veiem diferències a nivell metabòlic d'aquests ratolins. I per la nostra sorpresa vam veure que ja simplement mirant els cromatogrames i sense aprofundir més ja veiem diferències. Encara que no entengueu la química analítica no passa res. El que veureu és que en el cas dels exposats, aquestes són entre els sucres, en orines, hi ha molts pocs pics i de menys intensitat. I en el cas dels controls eren molt més elevades. És a dir, tenint la mateixa dieta, els THC no excretaven tants sucres com els controls. És a dir, d'alguna manera s'estaven quedant menys. Què és el que vam comprovar amb els sèrums? Amb els sèrums vam veure l'efecte contrari. La part dels sucres en els animals exposats a THC era molt més elevada, molt més abundant que en el cas dels controls. I en els sèrum que també veiem líquids també veiem diferències en els líquids que s'han d'analitzar més profundament. Aquesta prova de control ens va donar una sèrie d'identificacions possibles de metabòlits que van contrastar amb la bibliografia que hi havia de tabaquisme metabolòmica, que no és molta, és poqueta. I vam veure que en molts casos coincidia, és a dir, que molts dels metabòlits que nosaltres havíem trobat que estaven afectats per l'exposició a THC coincidien amb metabòlits que s'havien reportat en estudis de tabaquisme. L'adenina, l'aspartic, la glucosa, l'àcid glucurònic, el glutamat, el glicerol, diversos fosfolípids, àcids grassos en general, etc. Aquesta prova de concepte ens porta a el que estem fent actualment. Hem començat per les orines, per començar per algun biofluid, perquè ja veieu que la riquesa de fer estudis metabolòmics amb aquestes mostres pot ser molt gran, és molt gran. I en aquest cas, a més, teníem mostres tant dels controls com dels exposats a THC com els que tenien una high fat diet i una dieta d'antioxidants que s'havia vist que
s'influenciava en l'exposició de THC i en els efectes per la salut. I en aquest cas s'ha mesurat amb un H13-Putov, que és una tècnica que permet veure molts més anàlits. Què ens hem trobat? Bueno, el primer que ens hem trobat és un únic PCA que ens separa els grups perfectament. Això, els verds són els controls, els THC són aquests d'aquí, és a dir, el primer que veiem és que entre els controls del THC hi ha molta diferència. Això ens indica de totes les variables que tenim, si aquestes variables s'ajunten o són significativament diferents, estadísticament significatives, no? I sí que ho són. I curiosament, en el cas dels antioxidants, veiem que s'acosten més als controls, encara que estan exposats a THC, els està afavorint aquesta dieta antioxidant, mitigant els efectes del THC, i els que estan amb una high fat diet, amb una dieta oxidativa, ja se'n van contínuament potenciant moltíssim més els efectes del THC amb una dieta estàndard. Si posem només els controls i els THC, veiem que són dos grups perfectament separats. De tot el que teníem, hem trobat que hi ha 965 masses, molècules, que estan diferenciades de manera diferent, estan expressades de manera diferenciada entre els controls i el THC. Després de passar criteris estadístics com un pi menys 0,05, amb un fold change, és a dir, que canviïn en un factor de 2 i que donin senyal de que correspongui a un metabòlit realment en la Human Metabolome Database. Treballant amb això, hem començat a veure quines vies metabòliques podrien estar afectades amb aquests compostos. De moment, tenim identificacions possibles, putatives. Estem treballant justament en aquest punt per intentar tenir a finals de setmana una llista de metabòlits per poder-los identificar, tornar a anar a la segona fase analítica. Però com veieu, la quantitat de vies metabòliques que estan afectades en aquests compostos, en aquest primer screening, és molt gran i és molt important. Com a exemple, simplement he estat treballant molt amb el metabolisme del triptòfan, perquè he trobat fins a 28 possibles compostos que estan afectats d'aquesta via. Això és el diagrama de la Keck de les rutes metabòliques del triptòfan i he anat marcant tots els metabòlits dels quals tinc una possible identificació que estarien marcats. M'agradaria remarcar sobretot aquests d'aquesta via, que són les de les quinolenines, en el qual hi ha 3 proteïnes, 3 enzims molt importants que estan associats com a indicadors de càncer, fins i tot de càncer no només de pulmó, sinó també de pit, i també amb malalties neurodegeneratives, com en Alzheimer. Per tant, estem treballant amb aquesta via, però els resultats preliminars són bastant prometedors. Si aquest model, per què hem començat amb els models animals? Perquè és un ambient controlat. És un ambient controlat, tens tots els animals a les mateixes condicions, menjant exactament el mateix, amb les mateixes pautes de ventilació, d'higiene, etc. En el qual, si aquests resultats es poguessin validar en cohorts humanes, perquè el següent pas és dintre del projecte europeu que tenim finalització ara, és la monitorització de les orines de no fumadors que viuen a cases de fumadors. Si podem anar a validar alguna d'aquestes vies rutes metabòliques alterades per aquest efecte, seria un gran pas de cara al futur del THC com a exposició i com a inclusió d'aquest factor en les polítiques de control de tabaquisme i d'exposició ambiental. Ja per acabar, una altra cosa que podem fer dintre de la metabolòmica, que és diferent a el que estareu acostumats a veure, és el mapejat de metabòlits en teixits. Quan estem treballant amb biòpsies o amb models animals, utilitzant tècniques d'imatges d'espectrometria de masses amb laser desorció i ionització amb làser, amb matriu normalment i seguit d'un espectròmetre de masses, el que podem fer és obtenir d'una secció, en aquest cas del cervell,
la tecnologia que desenvolupem el que fa és cobrir amb una capa d'or aquest cervell i a partir d'aquí amb el làser ionitzem i amb el detector de masses trobem un espectre de massa associat a cada píxel i després podem representar-lo i visualitzar-lo de manera que cada imatge representa amb una escala de colors on es troba amb més concentració un metabòlit, un ió que pot correspondre a un metabòlit. Com una aplicació que nosaltres hem fet, en aquest cas és un cervell d'un ratolí, control, i aquí veieu el mapejat de diferents, en aquest cas són dos lípids, dos fosfatilicolines, que tenen les mateixes, és a dir, l'estructura, el mapejat d'aquests ions, d'aquests metabòlits, ens està donant la mateixa estructura que tenim en una imatge histològica. És a dir, podem mapejar les diferents zones del cervell segons en quines concentracions es troben. La idea inicial, però l'ideal seria que poguéssim veure els metabòlits de la nicotina aquí. Però la realitat tècnica no és tan senzilla, perquè el problema que té aquesta tècnica és que estem dissolvint tots els metabòlits que hi ha en un teixit, amb la qual tenim una gran concentració de metabòlits endògens que ens estan apantallant aquests possibles glucuronis de la cotinina o de l'NNA que puguem tenir en el cervell deguts a una exposició, ja sigui al tabaquisme, com a Seconhan, com a Zahan. Però sí que podem veure diferències metabòliques, dels metabòlits endògens en les mostres, en els casos dels control. I també estem treballant en aquest sentit. Doncs aquí s'acaba la meva presentació. Com a conclusions finals, dir-vos que és un risc per la salut que ha estat infravalorat fins ara, per la població en general i també és a dir, no només la percepció que tenim les persones, com també les polítiques de control de tabac, que els estudis que s'han fet de càlcul de risc donen evidències que hi ha un risc per la salut d'aquesta exposició, que la recerca futura s'ha de centrar en trobar més evidències dels efectes sobre la salut, especialment en cohorts, en estudis basats en població, persones, que la metabolòmica es pot ajudar a la identificació dels canvis metabòlics que ens pot donar aquesta exposició, igual que el Seconhan, i que els resultats preliminars en models animals aplicant tècniques metabolòmiques són molt prometedors i que de validar-se seria fer un pas molt important de cara a la caracterització d'aquest risc i de les seves implicacions per la salut. Em queda només agrair al meu grup de recerca i a la professora Manuela Martín Grins de la Universitat de Califòrnia Riverside, amb la que estem col·laborant per tot el tema de les mostres animals. I donar-vos les gràcies. That's what happens.